Què he de conèixer el futur dels jugadors del primer equip de l'Hoquei Club Ripoll de cara a la temporada que ve? El grup jugarà de nou a Primera Catalana després de caure en la primera eliminatòria del play-off d'ascens a Nacional. Un cop sabuda la categoria en què competiran, ara cal definir qui formarà l'equip sobre la pista, perquè fora d'aquesta ja està confirmat que Eduard Vidal seguirà un curs més com a entrenador. En principi sí, hauria d'haver una cosa molt estranya perquè no fos així. Vidal va agafar l'equip a mitja temporada substituint a Miquel Recio, qui havia començat el curs com a màxim responsable del primer equip. L'entrenador té clar què espera de cara al curs esportiu 2018-2019. A treballar per la temporada que ve, a seguir treballant, perquè això no s'acaba, això la temporada que ve continua i nosaltres el que volem és, ja que aquest any, anant com hem anat, hem estat allà, aviam si la temporada que ve podem fer una temporada per intentar estar allà mateix o més amunt, si pugui ser. La nota que li posa a l'equip aquest any és alta. No podem dir un excel·lent perquè no hem aconseguit el màxim a poder aconseguir, però jo crec que allò que diuen el notable o el sobresaliente que diuen en castellà, jo crec que sí. Sense desmereixer els nostres, que han fotut una temporada espectacular, però espectacular, això és així. Mica en mica es va aclarint el futur de l'Hoquei Club Ripoll després d'una temporada d'allò més reeixida.